Josep Maria Guiteras va esclatar d'alegria un cop aconseguit l'objectiu que buscava des de feia temporades, una espina clavada. L'ascens a la primera estatal, una fita que buscava tan desesperadament que un cop aconseguida va plantejar-se molt seriosament posar punt i final. Ja no només al Mataró, sinó al món de les banquetes. Ja d'alguna forma donar per acabada la meva trajectòria. El que passa que, bueno, passada que era una bona opció, penso per mi en aquests moments, pues ja donar-ho per acabat, però una vegada doncs han passat els dies, he vist la il·lusió que hi havia i efectivament veig que em fa il·lusió, estic molt motivat de cara a l'any que ve, penso que puc ajudar, penso que puc aportar molt encara en l'equip i en el club. És un doble repte que m'il·lusiona, tant el fet de poder mantenir la categoria com el fet d'intentar deixar-ho tot una mica preparat perquè hi hagi previst el relleu. L'equip per la pròxima temporada encara és una incògnita. Guiteras explica que ell confia en la base de la plantilla. Hi haurà algunes baixes i també algunes altes, però encara no es coneixen els noms i cognoms. I penso que hem de fer una estructura de plantilla allà on hi hagi doncs, els 4 o 5 jugadors una mica més veteranos i de més nivell que puguin ser els pilars de l'equip. I després hem de treballar una mica amb els 4 o 5 jugadors que han de donar el relleu en aquests jugadors una mica, diguem que són les columnes, els pilars de l'equip, i a més doncs, pot haver-hi una altra categoria de 4 o 5 jugadors més que han de ser doncs, els joves, hem de treballar doncs, o hem de seguir treballant doncs, en gent com el Bernat Muñoz, el Bernat Bonamussa. Bé, els fitxatges no es poden descartar perquè sempre, pues, bueno, sobretot jo que conec molta gent, però ja et dic, en aquests moments bàsicament el que més em preocupa és treballar amb la gent del club i bueno, si hi hagués una incorporació té que ser un jugador jove, un jugador que ve a cobrir unes necessitats i un jugador, a més, que també podríem enquadrar-lo dintre d'una perspectiva que sigui un jugador amb el que treballar, amb el que evolucionar. Guiteras continua i molts jugadors de primer nivell ho fan perquè ell ocuparà la banqueta. Molts cops tractat de seriós i esquerp, Guiteras s'ha guanyat així la confiança i el respecte d'una plantilla que té nivell per estar a la primera estatal.